Bon dia, és 31 de març, són les 3:45 de la tarda. Em poso en contacte amb vosaltres per ampliar-vos la informació que us vinc donant aquestes darreres setmanes. En l'àmbit de l'afectació a les persones de la nostra ciutat, lamentablement us haig d'informar que hi ha 4 afectats positius, confirmats positius més respecte a l'última informació que us vaig de donar, i 5 professionals sanitaris. Això fa un total de 16 persones afectades més 5 professionals sanitaris. Aquests professionals sanitaris exerceixen la seva activitat fora de la nostra ciutat. Això vol dir que el centre d'atenció primària de la nostra ciutat segueix treballant a ple rendiment i tots els seus professionals estan bé de salut sense cap afectació positiva. A tots els afectats desitgem una ràpida recuperació, tots ells en diferents graus de gravetat. També en aquest àmbit us vull informar, com venia fent aquests darrers dies, sobre la salut dels nostres residents als centres geriàtrics. És una bona notícia, no tenim cap de la nostra gent gran que és resident en els centres geriàtrics, tant a la Sant Feliu Gent Gran com a la Cir Surís, que estigui afectat pel coronavirus. Vull dir que crec que això és una molt bona notícia de que la nostra gent gran dels centres geriàtrics està molt bé de salut. També us volia informar sobre algunes iniciatives que s'estan duent a terme per part d'empreses i entitats. En aquest cas, donacions d'empreses que en aquests moments no poden exercir la seva activitat, com és el cas de l'empresa que ha fet la donació de 45 mascaretes FFP2, 100 unitats de Monos i 200 unitats de PAUX, que aquesta donació l'ha fet l'empresa Mugades, una empresa de Sant Feliu de Guíxols de l'àmbit de la construcció, que ha fet donació d'aquest material al centre d'atenció primària de Sant Feliu, que segur que en faran un molt bon ús. També informar-vos de la iniciativa que ha pres l'Associació Islàmica de la nostra ciutat, on ha fet una aportació econòmica de 4.000 euros en material sanitari pel centre d'atenció primària i de 6.000 euros per l'Hospital de Palamós, també en material sanitari, i en el qual s'està tramitant com es pot fer el pagament de la compra d'aquest material sanitari per fer arribar en aquests 2 centres que estic segur que en donaran un molt bon ús en aquests moments que ho necessiten. A tots vosaltres que vulgueu fer alguna aportació, empreses que en aquest moment no pugueu fer ús d'aquest material i vulgueu fer-ne donació a les entitats que en aquest cas ho necessiten, als centres sanitaris, us podeu dirigir en el telèfon al 972 32 70 00, que la policia local vindrà a recollir aquest material i el traslladarà en els centres sanitaris perquè l'utilitzin. També us volia aclarir el missatge d'avui sobre el decret que ha entrat en vigor avui i que va decretar el govern espanyol el dia 29, sobre l'afectació diferent que hi ha entre els treballadors autònoms i els treballadors per compte aliena. Per això ahir us deia als empresaris, als autònoms, que consultéssiu la pàgina web per aclarir i veure el decret, per aclarir els conceptes. Fixeu que aquest decret contempla 2 vessants, una que és el permís retribuït, i us llegiré textualment el que diu el decret. Diu que el permiso retribuido recuperable únicamente resulta de aplicación a las personas trabajadoras por cuenta ajena, no així als autònoms, que algú de vosaltres s'ha posat en contacte amb mi. Aquest permís retribuït no afecta els autònoms, només als treballadors per compte aliena. Així com aquest decret també diu el decreto de 29 de marzo no resulta de aplicación a las personas trabajadoras por cuenta propia. Vol dir que els treballadors autònoms podeu continuar exercint la vostra activitat si esteu en aquests 2 sectors, en l'àmbit de la construcció i en l'àmbit de la indústria, no així els treballadors que tingueu contractats. Són aquestes coses d'aquests decrets que a vegades no acaben de ser clares del tot o comprensibles, però us llegeixo, us transmeto el que diu el decret. Continuarem amb informacions. Sapigueu que la teniu actualitzada al guixos.cat, així com a l'emissora de Ràdio Sant Feliu, o a la web també rsf.cat, i jo demà tornaré amb més actualitzacions, informant-vos de tot allò que puguem dintre de les nostres capacitats a nivell local. Moltes gràcies i molt bon dia.